Començarem el viatge després de passar la primera nit al Riad Etoile d'Orient de Marràqueix. Després d'esmorzar ja ens esperava el nostre guia Moja amb el cotxe per portar-nos en una primera etapa fins a Ouarzazate. Atravessarem la serralada de l'Atlas pel coll de Titxka de 2.260 metres, que és la carretera més alta de tot el Marroc. Tan aviat com comencem a pujar al port de muntanya, ens trobarem una espessa boira i un plogim que ens farà pensar que no hem triat bé les dates del viatge i ens acompanyarà el mal temps. Però en Moja ens diu que no ens preocupem, que aviat sortirà el sol, com així va ser després d'una hora de viatge. La primera parada la farem a un mirador i poc després a una cafeteria del coll de Titxka per prendre un cafè i estirar les cames. Seguirem el viatge baixant per la vall d'Unila fins a arribar a la casba de Telouet, que es troba tancada al públic des del terratrèmol de l'any 2023. Allí farem una volta per l'exterior per fer fotos i seguir camí fins al poble d'Aït Ben Hadou, on pararem per dinar i fer la visita del seu famós Ksar, declarat Patrimoni Mundial per la UNESCO i que ha estat l'escenari de pel·lícules tan famoses com Joc de Trons, Gladiator, Lawrence d'Aràbia, Indiana Jones i moltes més. A mitja tarda arribarem a Ouarzazate, on farem una breu parada als estudis de cinema Atlas per fer 4 fotos i anar tot seguit al nostre allotjament, al Riad Bouchedor, a descansar per l'endemà. Deixem Ouarzazate fent una breu parada a la seva casba Taourirt i al Museu del Cinema que es troba al davant. A continuació ens dirigim cap al nostre següent destí, el Ksar El Corbat a Tinegdat, on passarem la nit. Aquest Ksar és una fortificació feta de tova amb fang i palla a la meitat del segle XIX i reformat l'any 2002 per una empresa de turisme responsable. Després de creuar extenses plantacions de palmeres, arribarem a la casba Amridil, una construcció del segle XVII reformada al segle XIX i que es conserva en molt bon estat, sent un exemple típic de l'arquitectura dels oasis de la regió berber al sud del Marroc. Una part s'ha convertit avui en dia en museu de la vida i costums de la zona.
Seguint per la carretera, arribarem a la població de Tingir, on pararem a un mirador per fer fotos del poble antic, el Ksar, el seu palmeral i també aprofitarem per dinar. Per la tarda, seguint la programació, anirem a visitar el Congost del Todra, que està situat a l'est de les muntanyes de l'Atles del Marroc i es troba a uns 25 quilòmetres per carretera de Tingir. Es tracta d'un congost impressionant, amb parets que ha esculpit el riu Todra al llarg de milions d'anys, amb unes parets verticals que arriben als 100 metres d'alçada en alguns llocs per tan sols 33 metres d'ample. Després de fer un passeig per la carretera, entre les parets verticals, paradetes de records, contemplar la poca aigua que corre pel riu i el seu gran número de visitants autòctons que es refresquen i fan pícnics en les aigües, proseguirem el nostre viatge fins al proper allotjament, el Ksar El Corbat. Aquesta nit la passarem al Ksar El Corbat. Una d'aquestes cases o vivendes l'han reformat per convertir-la en un allotjament de turisme rural. La singularitat d'aquest Ksar és que els carrers interiors estan coberts i formen un veritable laberint sota les cases. És realment angoixant circular per ells enmig de la foscor i sense saber on et portaran. Al matí, després d'esmorzar, sortirem camí del desert d'Erchevi. Aviat notem com canvia el paisatge i ens aturarem a una àrea de descans on ens disfressaran amb el típic vestit berber per ambientar-nos. Més endavant, en ple desert, pararem a una zona de pous per veure unes ingenioses conduccions d'aigua soterrades per evitar-ne l'evaporació i distribuir-la entre els diferents camps de conreu. Per fi, cap al migdia, arribem al desert de dunes d'Erchevi, on dinarem i esperarem fins la tarda per fer una ruta amb camell per veure la posta de sol i arribar a la zona de les Jaimes on passarem la nit. El desert d'Erchevi es troba al sud-oest del Marroc, molt a prop de la frontera amb Argèlia. La paraula Erch significa en àrab mar de dunes de sorra fina i Erchevi és la zona de dunes més gran del desert del Sàhara al Marroc, on la major part del desert és àrid i pedregós. Té una longitud d'uns 28 quilòmetres aproximadament de nord a sud
i uns 5 quilòmetres d'ample en alguns llocs. I les dunes, que es mouen constantment, poden arribar als 150 metres d'alçada. El lloc en si és realment captivador i poder contemplar com canvia la llum i les ombres de les dunes amb el moviment del sol és realment fascinant. Cinquè dia del viatge. Sortim del desert per arribar a Tamnaugat, a la Kasbah Eitran, que serà el nostre allotjament per aquesta nit. Pel camí farem una primera parada al poble de Rissani, on visitarem el mausoleu de Mulai Ali Cherif, que va ser el fundador de la dinastia alauita a la que pertany l'actual rei del Marroc. Podrem veure tan sols els jardins i el claustre, i ens quedarem a les portes de la mesquita a la que no poden accedir els no musulmans. Tot seguit pararem al famós mercat de Rissani per perdre'ns enmig de les parades i carrerons. El mercat és un veritable punt d'intercanvi, de comerç i punt de referència de totes les poblacions veïnes. Reprenem la marxa i a mig camí el guia para i ens mostra una gran esplanada de roques on podem veure fòssils incrustats per tot arreu. A mitja tarda arribarem a l'allotjament de Tamnaugat. Després d'un petit descans, sortirem a donar una volta per l'antic sar o fortificació, que data del segle XVI i va ser un centre de poder i encreuament de les caravanes que venien de l'Àfrica subsahariana i es dirigien cap al nord. Per allí passava l'or, la sal, els teixits, espècies, així com els esclaus que es dirigien a Marràqueix. El tsar tenia 4 portes, exèrcit propi i 5 casbes dins del recinte emmurallat.
13è dia. Avui tornem a Marràqueix. Deixem Tamnougaald i la carretera ens porta per una zona àrida i muntanyosa des d'on podem veure les muntanyes nevades de l'Atlas i una vista de la gran planta solar de Nur Ouarzazate, que ocupa una extensió de 3.000 hectàrees. A tan sols 10 quilòmetres de la ciutat d'Ouarzazate es troba a l'oasis de Fin, una veritable joia amagada en el desert. En arribar, un guia local que ens esperava ens acompanyarà per tota la riba entre palmeres i vegetació, seguint el curs de l'aigua, en un inoblidable recorregut d'uns 40 minuts. Sortint de l'oasis, vàrem seguir fins a Marràqueix, parant tan sols per dinar. A mitja tarda, vàrem arribar al Riad Bahia Salam de Marràqueix, on passarem 2 nits. Després de deixar l'equipatge, sortirem a donar una volta per la plaça més famosa de Marràqueix, Jemaa el Fnaa, i per la Medina, ja que la primera nit no vam tenir temps de contemplar. Avui, amb el nou dia, començarem per visitar els llocs més emblemàtics de Marràqueix. Començarem per una visita al Palau Bahia, construït al segle XIX, d'estil morisc islàmic i que és una de les obres mestres de l'arquitectura marroquina i l'art marroquí. Durant 14 anys hi van treballar els millors artesans marroquins i andalusos. La ceràmica era portada de Tetuan, el marbre de Meknès i la fusta de cedre per parets i sostres de l'Atlas mig. El nom de Bahia donat al palau correspon a l'esposa favorita del gran visir del palau, Ba Hamed. Tot seguit ens endinsarem per l'interior de la Medina i no gaire lluny del Palau Bahia arribarem a la madrassa Ben Youssef, que és la madrassa més gran del Marroc. Es va acabar de construir a l'any 1565. Té fins a 130 cel·les i podia allotjar fins 900 estudiants. Al llarg de 5 segles es va dedicar a estudis superiors, tant religiosos com de ciències, matemàtiques, filosofia i medicina. A l'any 1960 es va clausurar i avui en dia és un museu pel turisme. Per acabar la visita guiada, seguirem caminant per la Medina fins a la plaça Jemaa el Fnaa i arribarem fins a la mesquita Koutoubia. Aquesta mesquita es va acabar de construir a l'any 1158 i en el seu temps va ser una de les més grans del món islàmic. L'alçada del seu minaret fa 69 metres i és l'edifici més alt de Marràqueix. El seu minaret recorda a la Giralda de Sevilla,
que va ser construïda en el mateix període de temps. Avui no es pot accedir a l'interior per als no musulmans, però contemplar-la des de l'exterior és un plaer per la vista des de qualsevol lloc des d'on es miri, en especial des dels jardins del Parc Lala Hasna. No volíem marxar de Marràqueix sense veure la plaça Gemma El Fna per la nit, que és en si tot un espectacle de gent, llum i colors. Seguim el viatge i ens dirigim cap a Essaouira, on passarem les últimes 3 nits del viatge. De camí pararem a una de les cooperatives d'oli d'argan a prop d'Essaouira gestionada per dones, on extreuen l'oli de forma artesanal. L'arbre de l'argan és una espècie que es troba exclusivament al sud-oest del Marroc, en una zona declarada per la UNESCO Reserva de la Biosfera. La seva forma és molt semblant a la d'una olivera i està perfectament adaptat al clima extrem d'aquesta regió. Temperatures de més de 50 graus, sequeres i un sol pobre. El seu fruit és una nou d'argan, de la que s'extreu l'oli que segons el procés pot servir per cosmètica o pel menjar. A migdia arribarem a Essaouira i anirem directament a dinar al passeig marítim, on per primer cop en la setmana que portem de viatge provarem el peix de l'Atlàntic. Després anirem al Riad Zara per deixar l'equipatge i descansar. Per la tarda ens arribarem fins a la Medina emmurallada per accedir al baluart Escala de la Casba, que és un passeig que, sobre de la muralla, protegia la ciutat dels atacs marítims i encara es poden contemplar els antics canons construïts a Espanya. El segon dia d'estada a Essaouira el dedicarem a visitar la ciutat que antigament rebia el nom de Mogador. Les primeres notícies que es tenen daten de l'any 814 abans de Crist, en què els fenicis hi van establir una factoria comercial. Des d'aleshores, per ella hi han passat els grecs, els romans, musulmans, portuguesos i francesos. Al segle XIX, els jueus formaren una comunitat molt important a la ciutat. Les joies jueves eren comprades per la burgesia musulmana i la ciutat va ser considerada com el port de Tombouctou, perquè les caravanes amb or, espècies i esclaus procedents de l'Àfrica subsahariana i sahariana eren negociades en aquesta ciutat i durant molts anys fou l'únic port marroquí obert al comerç exterior. El primer lloc a visitar serà el port de pescadors, que al matí estan muntant les parades amb el peix que han capturat durant la nit. La forta olor que ens arriba no és apta per a tots els públics i les condicions sanitàries d'algunes de les parades deixen molt que desitjar. Per això ho compensa la gran varietat d'espècies de peixos i marisc que podem observar. Tot seguit anirem a visitar el Museu Beit d'Aqira, o Casa de la Memòria Jueva a Essaouira. Allí es recull tota la història de la influent comunitat jueva i posa de manifest la bona convivència que existia entre jueus i musulmans.
Més tard, després de la visita al Museu Jueu, caminarem per la Medina fins a arribar a la plaça del Mercat dels Grans, on antigament es comerciava amb els cereals procedents de tota la regió. Avui en dia està en desús i s'ha convertit en un punt pel turisme amb terrasses i actuacions de grups musicals. Ja per la tarda farem un passeig per la gran platja de Essaouira per veure un dels seus atractius turístics, el surf i el kitesurfing, que recull a practicants de tot el món degut al fort vent que sempre bufa en aquesta costa. Ens quedava un dia sencer d'estada a Essaouira i ja havíem visitat la ciutat, així que vam mirar de buscar una petita excursió pels voltants a un petit oasis a prop de la platja al sud d'Essaouira, on també hi ha uns salts d'aigua. El lloc se'l coneix com les cascades de Sidi Mbarek i està a uns 35 quilòmetres al sud d'Essaouira. Agafarem una carretera que va paral·lela a la costa i a mig camí pararem a la localitat de Sidi Kouki per contemplar una platja semidesèrtica on tan sols es veu algun surfista i un lloc de lloguer de cavalls i quads. Seguirem per la carretera i abans d'arribar a Sidi Mbarek pararem a un revolt de la carretera d'on surt un camí pedregós que ens baixarà fins a la llera d'un petit rierol que ve de l'oasis, fins a una zona humida amb molta vegetació. Des d'allí seguirem el curs del riu per arribar a la cascada abans d'arribar al mar. Pel camí vam trobar un pastor amb un petit ramat de 7 ovelles pasturant. La tornada la vàrem fer pujant per una duna, abans d'arribar al camí de baixada. La cascada quasi no porta aigua, ja que, segons ens comenten, han fet una petita resclosa riu amunt per aprofitar l'aigua. La zona és molt pobra, amb una economia de subsistència apartada dels circuits turístics tradicionals, però amb un entorn verge i un encant especial.